meua vida era un mirall trencat com una borratxera. Hola, benvinguts i benvingudes al tercer videoblog de Reinici en Benissa, en el qual vos explicarem quina activitat política ha hagut durant el mes de setembre dins del nostre Ajuntament de Benissa. Destacar que el ple d'este mes de setembre ha tingut una extensió més llarga de l'habitual, sobretot per dues raons. Els que van ser convocats durant el mes de juliol tenien caràcter extraordinari i també perquè agost va ser declarat inhàbil i per tant no ha hagut activitat política. Dins de l'ordre del dia teníem diversos punts de caràcter ordinari, van anar sent aprovats un per un, però anem a aprofitar per a llançar un parell de preguntes que no teníem massa clar dins d'aquests punts del dia. D'una banda tenim el tema de Benissa Impuls, el qual està conformat per diferents consellers que són regidors dels diferents grups polítics de l'Ajuntament de Benissa. I teníem el dubte de si l'alcalde té intenció d'augmentar aquest nombre de consellers. Hem aprofitat l'ocasió per a llançar-li aquesta pregunta. Es va dir que sí que té intenció, però que això es farà dins de l'òrgan competent de Benissa Impuls, com és l'Assemblea General o el Consell. I per altra banda també teníem el dubte sobre el nomenament de la nova secretària de l'Ajuntament de Benissa. Dins de la Junta de Govern corresponent ja li hem llançat la pregunta a Juan Bautista Rosselló. La seva resposta sempre és la mateixa, però a nosaltres ens sorgeix el dubte de que per què en aquest moment, si és una persona que porta ja anys treballant en l'Ajuntament, estarem a la guait per a saber si pot donar-se algun factor estrany respecte a pactes entre grups o qualsevol cosa semblant. Dins dels diferents punts del dia també destacar les transferències de crèdit que es fan des d'unes àrees a altres. Volem destacar que n'hi havia algunes bastant curioses, no? com per exemple que es transferisquen 18.000 euros, per exemple, a l'àrea de festes, no? Una àrea que hauria de tindre una planificació molt senzilla al llarg de l'any i que no hauria de tindre unes despeses extra. No? Això denota la poca planificació i la poca estructuració que n'hi ha entre les diverses àrees des de l'Ajuntament de Benissa. Una cosa que venim denunciant i intentarem que millori en un futur. Destacar també que en aquest ple ordinari, primer de la legislatura, com hem dit abans, es van presentar una quantitat considerable de mocions. Nosaltres anem a incloure una dins del punt del dia, perquè l'anem presentant amb bastanta anterioritat a la data de celebració del ple. És una moció sobre la diversitat sexual. Estem particularment orgullosos d'esta moció que hem presentat perquè ja fa temps que la teníem preparada, anem a intentar presentar-la en juliol, però no es va considerar que tenia caràcter urgent. I dins d'esta moció el que proposem és una sèrie d'actes a celebrar a Benissa per a defensar aquesta diversitat sexual i a banda oferir una sèrie d'eines, sobretot a la gent més jove del poble, per a que puguen saber on adreçar-se en el cas que tinguin dubtes sobre la seva sexualitat, perquè hem vist que n'hi ha una mancança bastant considerable sobre aquest tema dins del nostre Ajuntament i del poble en general i es volien fer ressò sobre aquest tema. La moció va ser aprovada per unanimitat per tots els grups, als quals els donem les gràcies també des d'aquí. I això el nostre grup estarà atent a que aquests actes es celebren al nostre poble, a Benissa, i que no es quedi tot en el paper sobre la taula, no? Que realment es realitzi una tasca de seguiment. Simplement això, hem fet la nostra feina, que és el que ens pertoca com a grup polític, defensar els interessos de la gent del nostre poble, ens sentim identificats amb ells i amb elles i volem això, defensar el dret d'estimar a qui vulgui a cadascú de la forma que vulgui i quan vulgui.